Explicar la IA no va d'algoritmes, va de com treballem demà. Si l'equip sent IA i pensa, buf, complicat, ja estem perdent. Per això faig servir l'ABC. Avantatge, blocs i cures. Avantatge concret. Comença amb un benefici molt clar. Aquesta eina ens genera esborranys més ràpid o ens fa resums de reunions en un minut. Res de tecnicismes. Un cas d'ús real. Blocs de treball. Tenim una entrada, una eina i una sortida. La revisem i la persona decideix. Cures i límits. Hem d'anar amb compte amb les dades. Hem de tenir criteris de revisió i una llista de coses que no farem amb la intel·ligència artificial. Si tenim dubtes, no la fem servir. Quan l'equip entén l'ABC, la IA deixa de fer por i comença a aportar valor. Quin avantatge concret et passa pel cap ara mateix? Escriu-m'ho als comentaris.